L'origen del sistema horari català prové dels rellotges de sol, rellotges que no marcaven els minuts, sinó que entre hora i hora es marcaven un o dos segments radials per apuntar les mitges hores o els quarts. El 1994, el cardedeuenc Xavier Casanovas va patentar juntament amb Mike McReady el rellotge en català, el primer rellotge de canell que indicava l'hora amb els quarts. Poc més tard, l'Ajuntament de Cardedeu va ser el primer ajuntament de Catalunya en instal·lar a la seva façana un rellotge que marqués les hores amb el sistema dels quarts tradicional a Catalunya. L'any 2020 es va fer una reparació al rellotge de la façana de l'Ajuntament i es va afegir un adaptador per poder mantenir el funcionament en quarts al sistema tradicional català. A dia d'avui encara hi ha una botiga a Cardedeu que comercialitza el rellotge de canell amb les hores escrites en català per fomentar la llengua catalana i que es llegeixi l'hora tal i com es diu en català.